posar en valor la responsabilitat d'aquest equip de govern perquè en el moment en què van caure unes planxes de la sala Rodrigo, la, el camí fàcil, diguem, era substituir aquestes planxes i deixar la resta igual. Però es va considerar que, després de l'estudi que ha dit la meva companya, que aquest edifici necessitava una reforma integral. Aquest edifici era el segon edifici de tots els municipals que tenia més consum energètic de tota la ciutat. Aleshores, eh, fent aquesta reflexió i des d'un punt de vista de la responsabilitat a futur, considerarem que encara que tardarem més temps, el que necessitava el Palau de la Música era una reforma integral com la que avui es comença. I per altra banda també m'agradaria posar en valor moltíssim el treball de, dels treballadors i de les treballadores del Palau de la Música perquè també ahir vam optar per el camí difícil, podríem haver deixat de programar, podríem haver deixat a l'orquestra descansant en casa i a tots la resta de concerts que fem amb els professionals de la música que tenim a aquesta ciutat i a altres ciutats, però no era eh, la nostra voluntat, nosaltres considerarem que teníem que fer un sobreesforç, perquè l'orquestra no podia parar, perquè els nostres abonats i les nostres abonades, a més, ens han acompanyat durant tots aquests anys que hem tingut el Palau de la Música. També vull agrair-los a ells, evidentment. I, i volia doncs, això, posar en valor el treball des del director fins a l'últim administratiu d'esta casa, que han fet tot el possible per a que la música no pare, per a que l'orquestra no pare, i sobretot pues, doncs per a que els nostres abonats i les nostres abonades puguen seguir gaudint de, de nosaltres i així ens ho demostren cada setmana.